Les autopistes de peatge, efectivament, van començar a fer-se al nostre país per una manca d'inversió de l'Estat a Catalunya. És així com els catalans vam decidir, com és tradició nostrada, rascar-nos la butxaca, pagar, per tal de poder tenir aquestes infraestructures que es finançaven i que es financen a través dels peatges que paguem els ciutadans del nostre país. Ara bé, va arribar un moment, ja fa molts anys, que aquestes autopistes es van pagar. Va arribar un moment, ja fa molts anys, que amb els peatges que havíem anat pagant les desenes i desenes i desenes de milers de catalans que utilitzem aquestes infraestructures ja es van amortitzar. Fins al punt que avui, any 2012, l'AP7, en concret el tram entre Barcelona i Girona, ja s'ha pagat 55 vegades. Ja fa molts anys que es va acabar de pagar la primera vegada aquesta infraestructura. I el que defineix el règim de concessió administrativa, perquè són vies de titularitat pública, no oblidem això, aquestes autopistes, aquestes infraestructures són nostres, són de titularitat pública, són de tots nosaltres. El que passa que hi ha un règim de gestió en forma de concessió administrativa per tal que aquella empresa pugui recuperar la inversió que en el seu moment va fer, més una rendibilitat empresarial, però una sola vegada. Que pugui recuperar la inversió que va fer, però una sola vegada. El que passa és que a través de pactes opacs entre aquestes empreses concessionàries i el sistema polític que ha governat el nostre país durant molts anys, s'han anat prorrogant ad eternum aquestes concessions administratives. I el que nosaltres estem denunciant és precisament això. El que estem denunciant és que ja fa molts anys que es van pagar aquestes infraestructures i que des de llavors han de passar a ser gratuïtes, han de passar a ser controlades, la gestió també, no només la titularitat, la gestió també per part del govern de la Generalitat. Bé, doncs, a la reunió del passat dilluns a la taula de peatges ens van donar una informació que fins ara desconeixíem i que és absolutament escandalosa. I és quan guanyen aquestes concessionàries d'autopistes. Quan guanyen aquestes concessionàries d'autopistes. Mireu, l'any 2011, l'empresa Abertis, que és la que en règim de monopoli controla totes les concessions d'autopistes a Catalunya i pràcticament a tots els països catalans, va ingressar 719 milions d'euros en peatges que vam pagar tots nosaltres. Doncs d'aquests 719 milions d'euros, 600 milions han estat els beneficis nets que ha aconseguit aquesta companyia l'any 2011. És a dir, una rendibilitat superior al 80% del total de la facturació. No hi ha cap altra empresa a Catalunya, no hi ha cap altra empresa, m'atreviria a dir, al món occidental, al món desenvolupat, que tingui una rendibilitat superior al 80% de la facturació. Tots els que sou autònoms, tots els que teniu empresa, tots els que coneixeu el tema, sabeu que una rendibilitat d'un 10-15% sobre la facturació ja és una bona rendibilitat. En els temps que corren, excel·lent. Aquesta empresa té un 80%, més d'un 80% de rendibilitat sobre la facturació. Sabeu com vam descobrir aquesta dada? Perquè, clar, ells la intentaven amagar. Doncs bé, perquè se'ls hi va escapar. Resulta que ja sabeu que una de les propostes que hi ha sobre la taula és ressuscitar una mena de fons de rescat sobre peatges, que és una llei que es va voler impulsar a Madrid ja l'any 2004, que no va prosperar, la van tornar a presentar l'any 2008, tampoc va prosperar, i ara se n'han recordat de tornar-la a presentar l'any 2012, i l'any 2020 ens en recordarem que la vam presentar i tampoc prosperarà, però en definitiva hi ha una proposta sobre la taula que diu anem a crear un fons de rescat sobre peatges. Aquest fons de rescat sobre peatges es dotaria de l'impost de societats que paga aquesta empresa. I una vegada aquesta empresa paga l'impost de societats, resulta que el que diu la llei és que llavors amb aquests diners se li paga a l'empresa, perquè un rescat vol dir pagar-li a l'empresa, el anar-li rescatant els peatges que eventualment aquesta empresa estigui disposada a rescatar. Doncs bé, evidentment això no passarà, però ens van donar la dada de quins eren els impostos sobre societats que paga aquesta empresa Abertis. Així vam descobrir els beneficis que tenien i ens van dir que l'any 2011 aquesta empresa va pagar 180 milions d'euros d'impost de societats. Com que aproximadament l'impost de societats que paguen aquestes empreses és del 30%, pot haver-hi algunes deduccions, però aproximadament és del 30%, doncs un 30% de X, que és igual a 180 milions d'euros, resulta que l'X són els 600 milions d'euros de benefici que té aquesta empresa. I així va ser com jo els vaig poder dir a la taula de peatges
que era absolutament escandalós que estiguessin tenint uns beneficis de 600 milions d'euros. Perquè amb 600 milions d'euros es poden construir 2 AP7s. És a dir, amb els beneficis que té aquesta empresa, cada any es podrien construir 2 AP7s al nostre país, amb un cost aproximat d'uns 300 milions d'euros en el tram que va entre la Roca i Girona. Bé, no només això, perquè us feu una idea de què significa aquesta xifra. Tot el Departament d'Empresa i Ocupació de la Generalitat de Catalunya té un pressupost de 540 milions d'euros. És a dir, tot el que destinem a lluitar contra la crisi, a ajudar a les empreses a tirar endavant i a generar ocupació, és a dir, un departament que és absolutament estratègic en un moment de crisi econòmica com el que estem patint, té un pressupost inferior als beneficis que té aquesta empresa multinacional. Per tant, estem davant del que és un escàndol majúscul i, clar, òbviament nosaltres la posició que hem defensat no és la de rescatar peatges i, per tant, tornar a trasbassar recursos de l'administració pública a aquesta empresa privada, recursos que si trasbassem vol dir que deixem de destinar a altres prioritats i altres necessitats. Nosaltres el que hem posat damunt de la taula és una cosa tan raonable, però tan difícil d'aconseguir en els temps que corren, on la racionalitat i la raonabilitat no és precisament el que s'imposa a la política, que si ja s'ha amortitzat per part d'aquesta empresa concessionària la inversió que en el seu moment va fer, inclosos els rendiments empresarials lògics i el manteniment que hagi pogut efectuar en aquesta infraestructura, automàticament l'administració pública recupera el control, recupera la gestió pública d'aquesta infraestructura. Així és com en un primer article d'aquesta llei diu el següent. El text pot semblar una mica enrevessat, però és la tècnica jurídica necessària. En primer lloc, definim què és l'equilibri econòmic de les autopistes de peatge. Definim què és l'equilibri econòmic. I diem que l'objectiu d'aquestes concessions d'autopistes és assolir l'equilibri econòmic, que s'aconsegueix aquest equilibri econòmic quan es compensa la inversió total realitzada, inclosa la rendibilitat corresponent, que en cap cas pot ser superior al 15% de mitjana anual, i les despeses de manteniment amb els ingressos per peatges. És a dir, una vegada els ingressos per peatges igualen a la inversió total, més una rendibilitat mitjana del 15%, més les despeses de manteniment, en aquell moment s'assoleix l'equilibri econòmic i, per tant, donem per amortitzada una determinada infraestructura. Aquest 15% de rendibilitat mitjana anual l'hem posat perquè és el que originàriament, allà pels anys 70, se li va posar com a topall de rendibilitat anual en aquestes empreses. Es va posar com a topall aquesta rendibilitat i se'ls va dir a aquestes empreses: vosaltres no podeu tenir un benefici econòmic superior al 15%. Allà pels anys 80 va desaparèixer aquesta clàusula en aquestes renegociacions, en aquests allargaments d'aquestes concessions d'autopistes, va desaparèixer aquesta clàusula, va desaparèixer aquest topall del 15% de rendibilitat anual i a partir d'aquí ja va ser can xauxa i, com veieu, estem en unes rendibilitats superiors al 80% en aquests moments econòmica. En qualsevol cas, nosaltres el que comptabilitzaríem és cada any que aquesta concessió ha estat en vigor se li assigna un 15% de rendibilitat, es sumen les despeses de manteniment que hagi pogut efectuar aquesta empresa, més el que són les inversions totals realitzades. I a partir d'aquí s'analitza en quin moment ja es va amortitzar aquesta infraestructura, tenint en compte l'amortització com la d'una sola vegada, és a dir, una única amortització. A l'article 2 parlem de l'extinció de les concessions de les autopistes de peatge per amortització. Per tant, les concessions d'autopistes en règim de peatge s'extingiran per compliment quan el concessionari hagi rebut com a retribució la inversió efectiva determinada a la concessió i a les respectives pròrrogues, o en el cas que ja hagi amortitzat la inversió total realitzada, inclòs les despeses de manteniment i la rendibilitat corresponent. En aquell moment s'extingeix la concessió. En el cas de Catalunya significaria que totes les autopistes de peatge s'extingirien la seva concessió perquè totes les autopistes de peatge, túnels inclosos, ja estan amortitzats sobradament al nostre país. Però en el cas de, imaginem, una nova infraestructura, un nou túnel, és a dir, si es fes servir aquest mode de finançament, doncs aquest article continuaria en vigor per ser amortitzada aquesta infraestructura en el moment oportú.
A partir d'aquell moment, la gestió d'aquestes vies de titularitat pública passaran també a un règim de gestió pública, és a dir, passa el control a la gestió pública. Això encara no és la gratuïtat, ara continuarem en els següents articles, veurem com s'aborda la gratuïtat, però en aquests moments el que diem és que aquella gestió privada de la concessió s'extingeix i recupera la gestió, l'administració pública, per a partir d'aquí decidir el que consideri oportú. Pot ser un peatge específic, per exemple, com hem dit, per camions de gran tonatge de pas per Catalunya, és a dir, amb origen i destinació de les mercaderies fora de Catalunya, per tant, camions de gran tonatge que no realitzen cap tipus d'activitat econòmica al país i només ja estan de pas. Aquí podríem mantenir-los un determinat peatge per assegurar el manteniment d'aquestes infraestructures i per a la resta de ciutadans catalans els podríem donar a cadascun dels ciutadans del nostre país algun mecanisme electrònic, algun delegat corresponent, sense que se't carregui res al compte corrent, per poder passar per aquestes infraestructures. Bé, hi ha diferents fórmules, ara no és el moment d'entrar, són qüestions tècniques, però que evidentment es podrien abordar. No només això, nosaltres en l'article 3 diem l'adopció de mesures per tal de restablir l'equilibri econòmic i social de les concessions. Això què vol dir? Que si ja fa molts anys que aquella infraestructura es va amortitzar i durant tots els anys posteriors s'han aconseguit rendibilitats del 80% i no del 15%, que és el topall màxim que nosaltres aquí hem incorporat, aquestes empreses concessionàries se'ls pot obligar a que realitzin una indemnització a l'administració pública. És a dir, tot allò que han guanyat de més respecte al 15% de rendibilitat té l'administració pública la possibilitat de ser exigit en aquestes empreses concessionàries i per tant que se'ls pugui obligar a retornar l'accés de beneficis que han obtingut respecte al 15% de rendibilitat mitjana anual, que és el que s'ha tornat, que és el que s'ha considerat lògic. Ho posem des d'un punt de vista genèric, seran objecte de l'adopció de mesures per part de la Generalitat que en cada cas siguin procedents per tal de restablir l'equilibri social i econòmic del contracte. I la disposició addicional, que és la que aborda la gratuïtat, es planteja de la següent manera, de la revisió anual de les concessions i la gratuïtat de les autopistes. Diem que la Generalitat revisarà cada any les concessions d'autopistes de peatge, tant les atorgades per la Generalitat com les atorgades per l'estat espanyol, perquè hi ha dos tipus de concessions, les que ha concedit la Generalitat de Catalunya, que són aquelles autopistes que discorren íntegrament dins del territori català. Són aquelles autopistes que estan dins del territori català. Aquelles autopistes que connecten més d'una comunitat autònoma són les de concessió estatal, en concret l'AP7 i l'AP2. L'AP7 perquè va fins al País Valencià i és transfronterera, va per l'estat francès, i l'AP2 perquè és la que va a través de Lleida cap a l'Aragó. Aquestes dues són les que són de concessió estatal. Amb l'objectiu de restablir l'equilibri social i econòmic i procedir, si ja han estat amortitzades, a extingir la concessió o expropiar-ne la gestió per part de la Generalitat en el cas de les concessions atorgades per l'Estat. En el cas de les concessions atorgades per l'Estat, la Generalitat de Catalunya, dins de l'actual marc competencial, no té la competència d'extingir les concessions, perquè són concessions atorgades per l'estat espanyol. Correcte? En canvi, sí que pot extingir les concessions que la pròpia Generalitat va concedir. Ara bé, el dret li permet a la Generalitat de Catalunya, pel fet que aquestes concessions estan dins del territori català, expropiar-les. Per tant, la Generalitat de Catalunya passaria a ser la concessionària. És a dir, se li retiraria la concessió a l'empresa Abertis i la concessionària passaria a ser la Generalitat de Catalunya. És a dir, qui cobraria els peatges fins a la seva retirada seria la Generalitat de Catalunya, assegurant a partir d'aquell moment la gratuïtat de les mateixes per als ciutadans catalans. Una vegada la Generalitat de Catalunya recupera la gestió tant de les concessions catalanes com de les concessions espanyoles, procedeix a que aquestes infraestructures siguin gratuïtes per als catalans i les catalanes i pot procedir a aplicar alguns peatges concrets, com us deia abans, per exemple, camions de gran tonatge de pas per Catalunya, en aplicació de la present llei. És a dir, que és una llei, com veieu, senzilla, però que en un primer moment defineix què és l'equilibri econòmic i social del que entenem per una concessió. En un segon terme explica que una vegada assolit aquest equilibri
es procedeix a l'amortització, aquestes infraestructures ja estan amortitzades. En un tercer article parla de les compensacions, per tal que restableixi aquest equilibri econòmic i financer, i en una disposició addicional es planteja la revisió anual d'aquestes concessions, l'extinció de les concessions, l'expropiació en el cas de les concessions atorgades per l'Estat i la gratuïtat de les autopistes per als catalans i les catalanes. Bé, és una llei que ja es va presentar en el Parlament de Catalunya, concretament hi vam anar dijous al registre del Parlament de Catalunya, i que en la mesura que Solidaritat Catalana per la Independència pugui portar una llei al ple, aquesta serà la primera que nosaltres sol·licitarem que es debati en el ple del Parlament de Catalunya. Tot i així, no sabem quan serà això, és a dir, pot ser tant en els propers 2 o 3 mesos com pot ser que trigui un any, com pot ser que no ens deixi, és a dir, hi ha una majoria de bloqueig a la mesa del Parlament de Catalunya conformada per Convergència i Unió i el Partit Popular que quan els dóna la gana bloquegen els projectes de llei que presenten els grups parlamentaris i quan els dóna la gana els desbloquegen i permeten que se'n discuteixi algun. És a dir, estem en aquesta mena de Parlament de Catalunya que pot obstaculitzar l'activitat política. És a dir, no és allò que tinguem una quota assignada, de dir, mira, cada mes Solidaritat pot presentar un projecte de llei que seria el raonable, que els grups polítics poguéssim marcar la nostra pròpia agenda política en el ple del Parlament de Catalunya. Això, quan els projectes de llei, no és possible. De la mateixa manera que, tal com està la composició política en el Parlament de Catalunya, difícilment en aquests moments Convergència i Unió o el Partit Popular, que conjuntament formen una majoria absoluta del Parlament, portaria un projecte de llei d'aquestes característiques. Ara bé, a mi em sembla que és especialment important que des de Solidaritat ens mullem i diguem quin és el nostre model i quin és el nostre projecte, perquè això ens vincula en aquesta legislatura i ens vincula a la propera legislatura i ens vincula d'aquí al futur. No són paraules vagues, no són paraules abstractes, no són projectes d'aquells que al llarg del temps pots anar canviant o pots anar modulant en funció dels teus interessos de partit. És un projecte de llei que nosaltres hem presentat, com vam presentar el projecte de llei d'independència, com vam presentar el projecte de llei dels pressupostos de l'estat propi, que van marcant tota una sèrie de posicionaments i que, evidentment, en la mesura que tinguem més confiança per part de la ciutadania i puguem ampliar la nostra força, la nostra potència política en el si del Parlament, cada vegada serà més possible que els anem aprovant. Què farem a partir d'ara? Doncs, per una banda, mantenir la pressió social, és a dir, col·laborant activament amb tota la campanya del No Vull Pagar, organitzant els No Vull Pagar massius, els No Vull Pagar populars, i comprometent-nos també individualment cadascú de nosaltres a anar mantenint aquesta campanya en el dia a dia. És molt important la pressió social perquè, per una banda, permet mantenir això a l'agenda política, és a dir, que se'n vagi parlant. De l'altra, permet als catalans i a les catalanes que utilitzen aquestes infraestructures estalviar-se bastants euros, perquè si heu anat comptant tot el que us aneu estalviant cada vegada que ho feu, doncs escolta, són uns calés. Pel fet de venir avui i tornar, jo m'estalviaré 15 euros de peatges, que és el que hem comptat que costa. És a dir, que en moments de crisi també hem de continuar amb aquesta dinàmica i el que evidentment farem és activar tota la iniciativa política i institucional i anar a cercar el màxim de suports de ciutadans i de col·lectius a aquest projecte de llei per entre tots anar pressionant. No haurà de trigar massa temps que el govern de la Generalitat alguna cosa haurà de fer. És a dir, difícilment abordaran aquest projecte de llei, però alguna cosa hauran de plantejar-li al país, perquè avui ja s'ha fet públic que han estat 16.000 les denúncies que ha tramitat l'empresa Abertis, és a dir, ja no estem en aquells desenes o centenars de persones que hi havia al principi, te'n recordes, No, han sigut 15, avui han sigut 15, no? Hòstia, doncs dec conèixer tots, perquè jo ja en conec més de 15 que ho han fet avui. Diu, ja són 15, no? Després ja van dir, no, ja és un centenar diari, te'n recordes, Toni? Un centenar diaris, no? Després ja van dir uns 1.500, i l'1 de maig érem 2.500, a les 2 de la tarda, perquè a les 8 del vespre ja no van donar les dates, es van quedar a les 2 de la tarda. Després ja van ser 6.000 les denúncies que es van tramitar i ahir avui han dit que són 16.000 les que han tramitat.
Bé, nosaltres el que diem és que el dia 20 de maig, el proper diumenge, hem de ser milers i milers i milers. És a dir, els hem de desbordar. Aquest intent de generar por, aquest intent d'intimidar, aquest intent d'enviar aquestes notificacions, els hem de desbordar, els hem de fer impossible que vagin per aquest camí. No només perquè des del punt de vista jurídic no tenen cap legitimitat ni tenen cap raó, perquè no hi ha cap article del Codi de Circulació que digui que estàs infringint aquest Codi de Circulació pel fet de no pagar un peatge. Això no ho diu enlloc, sinó que el volum al final se'ls sigui impossible continuar aquesta pràctica. Clar, i quan diuen, no, és que clar, això és motiu de multa, que ensenyen allà a la taula de peatges. I jo, clar, vaig fer una intervenció i vaig dir, escolta, des de l'any 1969, quan es va posar el primer peatge, fins l'any 2012, mai ningú s'ha saltat cap peatge a Catalunya. Sí, ningú. És la primera vegada, Josep Casadellàs, quan ho fa és la primera vegada en la història de Catalunya que una persona se salta un peatge. Tots sabem que no, Tots sabem que hi ha hagut altres casos, i molts de nosaltres que ens haurem saltat alguna vegada un peatge. Doncs mira per on que mai s'havia posat cap multa per saltar-te un peatge. És curiós, des de l'any 1969 fins l'any 2012 mai s'havia posat cap multa per saltar-te un peatge al nostre país. Fins que arriba un moment que descobreixen que el Codi de Circulació... mira, doncs sí, ara hi havia un article que definia una infracció pel fet de saltar-te un peatge. Que curiós, oi? Quan justament estem fent una campanya col·lectiva. Bé, això és el que se'n diu prevaricació. Delicte de prevaricació, delicte de coaccions i delicte d'abús d'autoritat. Per tant, quan arribi la primera multa, perquè de moment només arriben notificacions, per tal d'identificar el conductor del vehicle, si arriba la primera multa, nosaltres ens anirem a la Fiscalia a denunciar per